que discorren, que passen per un paisatge, però no veiem el paisatge. És a dir, no és que no el veiem, és a dir, sí que el veiem, no? Quan sortim de Barcelona, per la Padella del Llobregat o pel Besòs, veiem el que passa, veiem Collserola, però no sabem què hi ha fora d'aquestes canonades. El que si agafem un llibre en xinès, almenys jo no el sabré llegir, doncs és com si una miqueta haguéssim perdut la capacitat de llegir el paisatge. Si no podem llegir el paisatge, no el podem entendre, no el podem estimar i no podem saber com en el nostre quotidià estem contribuint a que sigui d'una manera o d'una altra. Sí? Quan us dic serveis ecosistèmics, sabeu què són els serveis ecosistèmics? Paraula serveis ecosistèmics. És un concepte que es parla molt d'altres conceptes i d'aquest no se'n parla gens i és molt important. Fixeu-vos, vosaltres que veniu del món del lleure, del cau, no? Vull dir que ja és un segment de la societat particular, no us estic ara a l'illa diagonal de preguntar això. Que ningú sabia què és aquest concepte, ens hauria de reflexionar de hòstia, què estem fent? Potser estem fent alguna cosa malament, no? Algú s'atreveix a definir servei ecosistèmic? Si el voleu, se l'encerta l'endevina. No? Jo vull dir una cosa. Digues. Sí, jo crec que no t'he de flagelar tampoc, perquè no. Estem molt acostumades a tenir tota la vegades, a poder anar al súper i no conèixer una mica el sistema com perquè és possible. Que es fa com es fa l'hamburguesa, per exemple, perquè estem molt acostumades a tenir tota la vegada. Llavors, crec que hi ha una falta de coneixement i de... Sens dubte. Cap a nosaltres, cap a les escoles, cap a tot. I el que has dit tu és molt important, no ens hem de flagelar, és a dir, hem de ser feliços per sobre de tot, hem de ser conscients de quina realitat hi ha, però una frase que un company va dir, sense incoherències no hi ha ideals, és a dir, tu no pots ser coherent, aquestes samarretes de la Decathlon i avui he vingut amb un cotxe que crema gasolina i tots tenim milions d'incoherències perquè vivim en el sistema que vivim, encara no el volem canviar i l'objectiu és canviar-lo, som on som, si no és allò que hem sent amargats i infeliços, no, hem de saber què és el que hi ha, conèixer el que ens dona la clau de volta per poder actuar, no? Però evidentment sense aquesta motxilla de pedres a l'esquena de dir, no, bueno, fem amb la nostra faceta. I que a la vegada també penso que està molt bé crear aquest tipus de xerrades perquè així pren consciència i llavors la gent volem fer alguna cosa. Sens dubte. Vull dir, totalment d'acord. I serà una activitat molt pràctica, avui, i ara sembla que estiguem fotent una xapa, però serà una cosa molt pràctica, però volíem contextualitzar una mica. Servei ecosistèmic, ningú s'hi atreveix? Servei? Què és un servei? Una mica com el que ens ofereix la natura, o sigui, o les diferents tasques que fa cada tipus d'organisme dins d'un ecosistema. Bueno, bé. Podria ser. Algo més? És un concepte molt important i molt eteri, t'hi has aproximat molt. És tot allò que ens aporta l'ecosistema al territori per tal que nosaltres, com a éssers humans, puguem desenvolupar la nostra activitat vital, perquè puguem viure. Un servei ecosistèmic bàsic. Menjar. Tot el que mengem ve d'un territori. Però hi ha més serveis ecosistèmics a part del menjar? Respirar. Són els serveis de regulació, per exemple. Serveis de regulació del clima i purificació de l'aire. Si de cop i volta desaparegués tota la vegetació de Catalunya, plouria menys. Per què? Perquè el cicle de l'aigua tindria menys dinàmica, no hi hauria éssers vius que evaporarien l'aigua del sol, alliberarien a l'atmosfera en forma de vapor d'aigua, que el vapor d'aigua no es condensaria, no es formarien les núvols i no plouria tant. De la mateixa manera, si no hi hagués hagut el regne vegetal, no hi hauria l'oxigen que ens permet respirar. És una cosa que dius, bueno, sí, ara no desapareixerà d'això, d'acord. Però hi ha sistemes, per exemple, serveis ecosistèmics de regulació, també és que quan plou, la vegetació reté l'aigua. Llavors, en funció de com està cultivat un terreny, o si un terreny està cultivat d'una manera o d'una altra, retindrà més sol o menys sol, i per tant hi haurà més o menys erosió. Però la biodiversitat, per exemple, també és un servei ecosistèmic. I llavors podem dir, però la biodiversitat és important per nosaltres, és important pel nostre quotidià. Què passaria si ens carreguéssim o perdéssim part de la nostra biodiversitat? Passa alguna cosa. Al final, hi ha quatre hippies que han mirat granotes, però si aquella granota desapareix, passa alguna cosa, no? Sí, per conservar-vos una mica. Això no passa res, o sí? Sí. Què passa? A part que no podem veure la granota.
doncs que al final és tot un cicle i tots els organismes estan connectats. Si no s'apareix, té conseqüències en l'altre. Com més divers sigui l'ecosistema, millor funciona. I això té dues implicacions que podeu explicar molt fàcilment. Una plaga, sabeu què és? Quan en un ecosistema un organisme esdevé dominant per sobre de la resta. Per què passa? Perquè hi ha hagut un desequilibri. Per què hi ha una plaga de senglars a Catalunya? Perquè no hi ha llops. Com que no hi ha llops, el senglar no tenim ús del menjo. Perquè si plantem una tomaquera al balcó, què li passa? Algú planta una tomaquera en un balcó, una torreta? Què li passa a aquella tomaquera? Que creix més a poc, més petita. Està ofenosa o no? Pobra tomaquera, no? Perquè imagineu-vos una torreta on només tenim la tomaquera. Qualsevol organisme o pugó que ataqui la tomaquera podrà ser contrarrestat per cap altre organisme que es mengi el pugó. No, perquè aquella tomaquera està en un desert, és a dir, en un desert de biodiversitat només hi ha la tomaquera, qualsevol cosa que allà arribi atacarà aquella tomaquera. Per tant, si no tenim biodiversitat, tenim més presència de plagues, però també tenim menys pol·linitzadors. Per exemple, és important la pol·linització. Molt important, per què? Les flors són boniques, no? Correcte, el 75% dels aliments que mengem depenen de la presència de pol·linitzadors. I les poblacions de pol·linitzadors en els últims 30 anys a Catalunya s'han reduït més del 30%. Per què? Degut a un model d'agricultura i de gestió del territori. Per tant, degut al final el que ens fiquem davant del plat, i no és culpa nostra perquè ens fiquem davant del plat, no és culpa del que trobem, perquè al final, si tu has de menjar, vas a les botigues que tens al costat de casa i t'ofereixen el que t'ofereixen. Si l'alternativa que t'ofereixen val 10 vegades menys i tu cobres 800 euros al mes, home, tampoc no pots pagar, no? Perquè si n'has de pagar 700 de lloguer, tens el marge que tens, no? Però al final, el model i el sistema, quan es parla de col·lapse del sistema, és totes aquestes accions que estan duent a terme com a éssers humans que no són sostenibles. No són sostenibles vol dir que si això es perpetua al llarg del temps, que hi ha algun dia que deixarà de funcionar. Davant de tot això, tenim possibilitats? Evidentment que sí. He fet la tesi de biologia i he fet la tesi doctoral en temes de recuperació d'usos tradicionals de la vegetació, en la botànica, que se'n diria. Quantes plantes silvestres comestibles creieu que tenim a Catalunya? Moltes? No porres, no porres. És el típic que dius 30 i després són 100. 30? Estàvem per 30? 45. 40? Més? Ja 300. 200? Estem a 300? Com? Menys, estàs passant. 300, menys. 500, menys. No hi ha un número exacte, també us ho dic. Al voltant de 400. A Catalunya hi ha unes 3.500 espècies vegetals silvestres i d'aquestes 3.500 espècies vegetals silvestres n'hi ha unes 400 que no és que si te les menges no et passa res, que si te les menges poden arribar a ser bones i poden arribar a ser part de la teva dieta quotidiana, perquè de plantes hi ha les que són tòxiques, que si te les menges malament, que d'aquestes serien també unes 400, 500, com a molt. Hi ha les que, si te les menges, poden ser interessants, com totes aquestes, que serien aproximadament unes 400. Hi ha un gran ventall de plantes que, home, si te'n fotessis dos pots sencers, potser sí que et farien mal, però és que no te les menges. Algú es menja la gespa dels jardins? No, però tampoc no et passaria res que la mengessis, però és que no t'aporta res, perquè és cel·lulosa, d'acord? Però hi ha un gran ventall de plantes que serien sense interès culinari, sí? Això de les silvestres. Quan parlem, de vegades no m'ho talleu-me, vull dir, no xerro molt. Quan parlem de plantes silvestres comestibles, què volem dir quan utilitzem el concepte silvestre? Que no són conreades, i que no siguin conreades vol dir? Correcte, però a nivell pràctic, què poden fer aquestes plantes silvestres que no poden fer les plantes conreades? Alimentar-se, però no. Deixa per si soles, correcte. Pregunta trampa. Les plantes silvestres comestibles necessiten que nosaltres hi siguem i fem alguna cosa? Era pregunta trampa, sí. És a dir, una planta silvestre és aquella espècie vegetal que pot autoperpetuar-se, que pot créixer any rere any per si sola sense que l'haguem de plantar. No és de tirar llavors de panietària o de vera silvestre o d'ortiga perquè creixi. Això
és el que li dona el caràcter de ser silvestre. Ara bé, la major part d'espècies silvestres necessiten de l'activitat humana per poder créixer. Ja que em direu, això com us com? Per què? Per l'aigua, potser. Et deies? Cristina. Soc un desastre pels noms, ja ho veieu. Cristina, Collserola és un parc com? Naturalitat, no sé. Va, seria un parc natural. Què vol dir que un lloc sigui natural? Quan pensem en un parc natural... Que té cordes. A barrejar? No reservar. Que protegit? Que estigui protegit vol dir que els humans no hi podem fer res? Un concepte molt important que també s'hauria de canviar és que els nostres paisatges, el nostre territori, no és un territori natural, si entenem la paraula natural com aquell lloc on no hi hem de fer res. Fa milers d'anys, des de fa 10.000 anys, al Pirineu, m'agrada molt fer excursionisme, a les valls de l'Alba d'Andorra, s'han trobat jaciments de l'època de l'edat de bronze, que es veia que comerciaven des de l'Andorra fins al delta de l'Ebre, intercanviant-se diferents tipus de materials, i allà dalt tenien els terrenys aterrassats per cultivar. Per tant, el paisatge que tenim a dia d'avui és el resultat de molts segles d'interacció entre persones i territori. Les espècies que necessitaven que els humans no hi fóssim, els elefants, els hipopòtams, els mamuts, que hi eren, que aquí vivien, no només van desaparèixer pel canvi climàtic que hi ha hagut al llarg de la història, van desaparèixer sobretot perquè els humans ens els vam carregar. Sí? Passa res, el paleolític que hi ha, vull dir, això fa molts anys. Aquestes espècies eren les que abans, el mamut, per exemple, trepitjava, obria clarianes, generava espais oberts, generava canvis en l'ecosistema. Eren les espècies els enginyers, per entendre'ns, dels ecosistemes. Actualment, des de fa milers d'anys, qui són els enginyers de l'ecosistema? Els humans. Per tant, la diversitat de paisatges que tenim, boscos, camps, matollars, zones on hi ha plantades oliveres, zones on hi ha plantada vinya, un bosc que és jove perquè es va cremar o perquè l'entallat s'està regenerant. Tot això que és imprescindible per la biodiversitat necessita que els humans seguim gestionant aquest territori de forma sostenible, sostenible no sabem què vol dir, però bueno, de forma que es pugui perpetuar al llarg del temps perquè això es mantingui. Sí? I tot això, qui són els jardiners i jardiners del paisatge? Pagesos i pageses. Per tant, i hem arribat al camp del carrer, necessitem que mitjançant tot allò que passa al llarg de la cadena de valor agroalimentària ajudem a que aquest territori sigui cada cop més divers, perquè ens permetrà viure tots i totes una miqueta millor. Per això el concepte és que no tenim paisatges naturals, sinó que tenim paisatges culturals, que són fruit de centenars, milers d'anys d'interacció entre persones i territori. Un exemple molt clar, que estem a la primavera, a tothom li agraden els bancals amb ametllers florits, que sí? Però aquests ametllers florits hi són perquè no els cal plantar. Aquest algú ara ja no es pot guanyar la vida amb aquests ametllers perquè el preu de l'ametller és impossible. Però alhora aquests ametllers tenen un valor molt important pel paisatge i per l'ecosistema. Per tant, no només és allò que ens proveeixen de menjar, sinó tot allò que el territori ens proveeix perquè puguem tots i totes viure una mica millor. Sí? En tot això, per això és important parlar de varietats, de plantes silvestres comestibles, però també de varietats agrícoles tradicionals. Què és una varietat agrícola tradicional? O què és una varietat agrícola? No? És el del mig, Una varietat agrícola és qualsevol cosa que es planta, és la contraposició a una espècie silvestre, qualsevol fruita, verdura, planta que hem de plantar els humans perquè pugui créixer, que any rere any o quan es mola de tornar a plantar, és quelcom que està cultivat. Un pebrot està cultivat, el blat està cultivat, si tu per molt que tu llauris després de la collita i que tenis les condicions que toquen, el blat no germinarà sol. Llavors, tot allò que està cultivat és el que trobem principalment en els ecosistemes agrícoles que es planta, per exemple, per proveir-los a menjar. Aquestes espècies cultivades, històricament, de fet, totes, venen d'una planta silvestre. És a dir, això és la rúcula, d'acord? La rúcula silvestre. Hi ha una espècie molt semblant, que és la rúcula cultivada, que la trobem als mescles, que la fiquem a la pizza.
Aquesta rúcula silvestre, en el seu dia a Itàlia, es va seleccionar per tal d'obtenir una varietat cultivada que tingués les fulles més grans i més tendres. Per tant, tota espècie cultivada en el seu dia va venir d'una espècie silvestre. Però si fem un paral·lelisme i agafem, per exemple, les pomes, no? A partir d'un arbustet, que de fet tenim aquí a Catalunya, que fan unes pomes petites i dures i poc bones, van anar agafant aquells individus que tenen la poma més gran, més gran, més gran. Però clar, quan van tenir unes pomes grans, jo és que vull una poma que estigui cruixent. És que vull una poma que estigui àcida. Jo vull una poma que tingui la pell molt dura, perquè les pomes es cullen al mes d'octubre, però clar, jo vull menjar pomes al mes de maig. Per tant, faré una poma que estigui molt dura, perquè així la guardaré a rebost i durant tot l'hivern podré menjar pomes. Ah, no, és que vull una poma que estigui molt, molt dolça, perquè vull fer marmelades sense utilitzar sucre, perquè clar, no teníem sucre. I amb això, degut a les necessitats de cada persona i també de les condicions ambientals, vull una poma que es pugui cultivar a Barcelona. No, vull una poma que es pugui cultivar al Pallars Sobirà, que ara la Sort. Anem generant diferents tipus d'una mateixa espècie. Això són les varietats. Quan anem al súper, no totes les tomaqueres són iguals, oi que no? No tots els tomàquets són iguals. Històricament, aquestes varietats les van anar seleccionant els pagesos i pageses, no? A mi em tenen una llavor que al principi és igual que la que tenen a tu, doncs es tornem a trobar al cap de 50 anys, segurament les dues llavors seran diferents, perquè a tothom m'agradaran els tomàquets llargs i a mi m'agradaran els tomàquets rodons, i potser hem fet una diferenciació d'aquelles varietats. Això dona lloc a milers de varietats tradicionals. A Catalunya calculem que hi ha unes 10.000 varietats agrícoles tradicionals. Hi havia hagut unes 10.000 varietats agrícoles tradicionals, que vol dir que es plantaven arreu del territori. Fixeu-vos, 10.000 varietats agrícoles tradicionals, 400 espècies silvestres comestibles, i sabeu quantes espècies vegetals representen el 90% de la ingesta calòrica de tot el món? Quantes espècies vegetals representen el 90% del que menja la gent de tot el món? De les 10.000. Quan? De les 10.000, dius. És a dir, a Catalunya tenim 10.000 varietats agrícoles tradicionals, que aquí hi ha diferents tipus de pomes, de pebrots, de patates, que per donar-vos una pista corresponen a unes 500 espècies diferents, d'acord? Tenim 400 espècies silvestres comestibles, per tant estaríem parlant que tenim unes 900 espècies cultivades i silvestres d'interès alimentari a Catalunya. I la pregunta que us faig és, segons dades de la FAO amb l'informe del 2019, quantes espècies a nivell mundial representen el 90% de la ingesta calòrica, és a dir, quantes espècies vegetals alimenten el 90% de la població? 200. 200? Jo diria molt poques. Sí. Comptant que només a Catalunya en tenim 900, 200 et sembla poques o et sembla moltes? Poques. O sigui, a mi em sembla moltes, però realment també acabem menjant sempre com el mateix i tothom a tot arreu menja el mateix. O sigui, aquí mengen pèsols i a un altre lloc mengen pèsols també. O sigui, no és que les verdures siguin molt diferents, crec jo, des d'on jo sé, a tot el món. Abans eren diferents o no? Creus que abans eren més diferents? Jo suposo que sí. Bueno, el que teníem més a prop. Ara, al final, la globalització porta llocs menjar tot. Si mireu a internet, és molt divertit. Us dono pistes, anem a això, a la resposta. Si mireu a internet i busqueu fotos de supermercat o quan viatgeu, aneu a un supermercat. Fixeu-vos què és el que hi ha. A tot el món trobareu pomes, trobareu taronges, trobareu limones, trobareu patates, trobareu aguacates, trobareu mangos, trobareu pinyes, trobareu melons. A pràcticament tot el món trobeu el mateix. Estem uniformitzant allò que mengem a tot el món. Per tant, això ens fa més o menys dependents d'allò que passa a l'altre punt del món. Dependents. Llavors, 200? Que no estem per sobre o per sota de 200? Per sota, no? Per sota? Per sota? Quin de menys? 100. 100? Menys encara? 50. Una mica menys? No entenc. Una mica més. 30. Segons la FAO, 30 espècies, podria ser la patata, el blat, les pomes, no tinc clar quines són, representen el 90% de la ingesta de tot el món. És una barbaritat, perquè vol dir que pràcticament tot el món mengem el mateix. Sí que és cert que de les 900 que tenim aquí, no totes podrien ser ingredient principal. Vull dir, el llentiscle és comestible, però és un condiment. Però només a Catalunya, per exemple, tindríem unes
ben bé 400 espècies que podríem utilitzar com a ingredients principals o com a bases calòriques de la dieta. Fixeu-vos com pot ser que només a nivell mundial n'hi hagi 30. Que no vol dir que només en mengin 30, són les 30, però són el 90% del que menja la gent arreu del món. Això permet explicar una altra dada, també d'un informe de la FAO, que diu que en els últims 100 anys s'han perdut de cada 4 varietats que es cultivaven, se n'han perdut 3. En queda només 1. Això què fa? Ens fa, un altre cop, més dependents del mercat global i fa que estiguem cultivant aquí varietats que no sempre estan ben adaptades, que estan millorades genèticament, que tu, si ets un pagès, no la pots replantar. Per exemple, aquestes llavors, nosaltres venem llavors però no per fer diners, evidentment perquè la gent es pugui tornar a plantar, no? Evidentment s'han de vendre, perquè si no, seria insostenible econòmicament el projecte, però aquest tomàquet, per exemple, tu el compres i no l'has de comprar mai més, perquè tu agafes aquest tomàquet, el plantes, aquest tomàquet el guardes a llavors. De la major part de varietats que es cultiven actualment són varietats millorades genèticament, que no vol dir transgèniques, són dues coses diferents. Tu no els pots tornar a plantar, perquè estan fetes expressament de tal forma que quan tu agafes la llavor de la primera generació o la segona generació, fan fruits que no són bons. Per tant, cada any us d'anar comprant amb aquella llavor, quan en realitat la varietat és un bé comú. Aquesta varietat és de Sant Pere Sallavinera, i aquesta varietat ens va donar un senyor gran que era el Mariano Sánchez, es va morir i ell la va conservar, ens la conservem, ens la donem a conèixer, però no és nostra. És de qualsevol persona que utilitzi aquesta llavor. Per això és també tan important recuperar aquestes varietats locals per recuperar sobirania alimentària. Dit tot això, per contextualitzar, ja que estem en un context de cau esplai, ja que no plou i no podem fer activitat a fora, farem una dinàmica aquí dintre. Us faré una presentació molt ràpida, perquè si no, no acabarem mai, de tots els ingredients que tenim aquí. Som 3, 6, 9, 12 i 15. Farem 3 o 4 grups, com vosaltres vulgueu. I cada grup haurà de, a partir dels que expliquem, preparar un àpat. Imaginem que esteu de campaments, en una casa de colònies, només amb productes locals. Tots els ingredients que tenim aquí, ara es podrien tancar totes les fronteres, es podrien espatllar tot el comerç mundial, però això ho seguiríem tenint, perquè tot això és local. Nosaltres tenim la seu a Jorba, vora d'Igualada, i la major part de productes venen de menys de 10 quilòmetres a la rodona. No tot, perquè els més evidentment no en tenim i venen del Delta de l'Ebre, sí? Però tots són productes locals. Llavors, a part d'ingredients bàsics, com poden ser l'oli, la sal i tal, és important que cada grup pugui utilitzar, podrà utilitzar fins a 10 ingredients. I de fet, haurà d'utilitzar almenys un mínim de 10 ingredients diferents. I ha de ser un àpat que us ha de permetre menjar, evidentment, perquè hem de menjar, ha de ser bo, i us ha de permetre explicar als vostres infants tot el relat que estem parlant ara, no? Que sigui com l'exemple, per tant, com dir, hòstia, mireu, podem menjar i podem descobrir diferent. Perquè al final, més que això tan teòric, l'important és coses concretes, perquè no ho canviarem d'avui per demà tot, però sí que podem anar agafant petites idees i petites píndoles de tot plegat. Llavors, faig un repàs molt ràpid i ens fiquem a cuinar. He portat aquí tot el que he pogut que simulés una cuina. Redistribuirem les taules, posarem taules i tindrem tota aquesta estona perquè cada grup prepari el seu menú de campaments i després, evidentment, el compartirem, cadascú explicarà a la resta què és el que ha fet i ens el menjarem. Sí? Per tant, comencem. Lletsó, sonxos o garàfeus. És una espècie silvestre que és els horts, que és molt similar a l'enciam. Sí? Es pot menjar tant crua com cuita. Després podeu venir a tastar i també tenim aquí els llibres que fem des de Xercolant on expliquem moltes d'aquestes plantes, no surten totes, com es poden fer servir. Hi ha 3 volums, per Sant Jordi sortirà un 4 volum, que algú el vol fullejar com a xuleta, si algú després el vol comprar per tenir, doncs també tenim aquí on pregunteu a mi i jo sabria xuleta. Té un gust molt suau, entre un enciam i una escarola. Tica gallina, Stellaria media. És una planta que creix molt a les torretes, estic segur que les torretes dels vostres balcons en teniu. Es coneix molt bé perquè fixeu-vos que es ramifica
de 2 en 2, es diu Stellaria media perquè si la mireu a través té una línia de pèls al llarg de la tija. Es pot menjar tant crua com també salvejada. Si ens la mengéssim crua, si estiguéssim de campaments, no podríem menjar tota l'estamana aquesta planta, perquè si en mengéssim molta quantitat s'acumularia en el nostre organisme un component que és un punt tòxic, que són les saponites. Parèntesis, la toxicitat és quelcom relatiu a la dosis, d'acord? El julivert, que ens el mengem de tota manera, sabeu que és una de les plantes que més es feia servir abans com a abortiva, quan la gent no tenia mètodes anticonceptius, es prenien infusió de julivert per avortar. Però evidentment una cosa és una infusió de julivert 3 cops al dia i l'altra cosa és ficar una mica de fulles de julivert amb una truita. No passa absolutament res. Llavors, en el cas del picagallina, Stellaria media, és el mateix. Ho podem menjar tant cuita com crua, però no en podríem menjar, no el donaríem cada dia als de campaments. Malva. Les fulles de malva són molt interessants, són molt bones, tenen el problema que tenen mucil·la. La malva és una planta mucilaginosa. Aquí no ens n'hem menjat massa, però si teniu al vostre creu o esplai infants d'ètnies marroquines o ètnies àrabs, de cultura àrab, perdoneu, se la mengen moltíssim com si fossin un espinac, és molt bona. Aleshores, com hem de cuinar la malva? La malva la podem cuinar salvejada, però la podem cuinar feta xip al forn, per exemple, o si tinguéssim manera de fer-la al vapor, fet al vapor, perquè el que volem és que el mucil·la, que el moquillo que tingui, desaparegui, vagi a marxar. Sí? Té un gust molt suau. Aquesta, cardellet, és una planta Well, yeah, I'm Jana. We're trying to do all the explanation, help in English, help in whatever we can. You are from Italy, most of you? Okay, so great, because we have Marahi, who is also from Italy. We are working since 2016, more or less, with wild plants, edible wild plants, and also traditional varieties, which means all those plants that grow without we are planting them, but are edible, and also all those varieties, tomato varieties, for example, that have been cultivated for more than 50 years in the same place, and that they are normally not the ones you find in supermarkets or other type of markets, because some of them are like seeds that a single house, a single family has been like recovering each year after the plants gave the fruit and planting them again next year. No, if today we would give you all 2 tomato seeds, you will plant them, let them grow. Probably you will not all have like exactly perfectly round tomatoes. Some ones will be a bit more longer, some ones will be completely full inside, others empty, and perhaps you like more the empty ones, you the full ones, you the long ones, so you will always keep the ones you like the seeds from those you like more. And if we meet here again in 50 years, probably those tomatoes that were from the same seed ones are completely different varieties. But today we are focusing a bit more on wild plants. Normally we think about wild plants on those that we can find in the forest, but lots of edible wild plants are plants that grow around us really close in the cities. We will also see it now. Most of them, if they are really close to the city, they grow in places which are not really clean. That's also a thing to take into account. Well, we are humans, it's like that. You have seen probably a lot of examples about what we are not doing well. But then it's like always also a recommendation, like we can probably now taste some of them and nobody will happen something to taste a little bit. But if you use them raw,
especially then it's good to recollect them from places that are more or less clean, because nothing is clean nowadays around us. So I would say that because we are also a bit late, we could start just like walking around here. We will show you some plants. We have been checking some names in English, but it's not that easy. Mara knows a lot too in Italian, but the good thing, if not, is that the scientific name is the same everywhere. So perhaps we don't know everything. We can just check it, or you write down the scientific name and you will always find it. Because also because in every region, the name changes, the common name. So there are some plants here, just in Catalonia, that have like more than 20 different common names. So it's also good. And after that, we will return here for just a moment, because Mara and I have prepared some small dishes with some of the plants. Some of them we will see them today, perhaps some of them no, because we placed like an hour from here. So, and it's a bit more inside, like not that close to the sea, so it changes a bit what we can find. But we hope you will enjoy it, and that's also a good way to believe that those plants are not only edible, tasty too. You know, because sometimes also when we just do the walks, you can like taste them, but well, lots of vegetables we are used to cook. If you just take a piece and eat it without anything, well, yeah, it's edible, but it's also not so special. So yeah, if you want and you are not super tired, I would say we can stand up and start the walk.